El fet de parlar el català, en primer lloc, és perquè estem a Catalunya i som de l'opinió de que quan s'està en un lloc s'ha de conèixer aquell lloc i estimar aquell lloc. Nosaltres, al parlar el català, és una cosa natural fins al punt que jo de vegades la pifio, perquè no em dono compte i estic parlant català i me'n vaig al castellà, perquè jo sóc andalusa, sóc de Còrdoba. Per tant, però fa molts anys, des del 53, que estic a Catalunya. I, sincerament, jo penso que els pobles tenen dret a la gent que viuen amb ells, que se les respecti i que s'adopti la seva cultura. És el mínim que es pot fer, perquè si no ens tornaríem en guetos, formaríem guetos i jo penso que els guetos no són bons per res. Avui estic contenta perquè estic aquí en Bermeo, ja és la segona vegada que vinc, perquè el meu fill viu aquí, amb una mossa d'aquí, i bueno, sincerament, a part d'això, políticament, nosaltres amb el País Basc sempre li havíem estimat. A casa tenim música del País Basc, perquè malauradament, sigui com sigui, hi ha moltes coses en comú. No malauradament, afortunadament, moltes coses en comú. I no sé, jo penso que el País Basc, i no és perquè estigui aquí, sempre ens agrada. En el partit on sempre he militat, que és el Partit Socialista Unificat de Catalunya, PSUC, familiarment, ens va ensenyar a estimar tots els pobles. I entre tots els pobles, evidentment, entra el País Basc. Doncs bé, hi ha motius, moltíssims motius, que m'han portat a, per una part, a estimar la terra catalana, com estimo a qualsevol indret, no d'aquest país, sinó d'arreu del món, però, esclar, on te vius t'has d'adaptar, has d'entendre el per què estàs allà i saber què respira la gent que convius, no? Llavors, la meva actitud en aquest sentit és llarga. Jo tenia 15 anys quan em van portar des de l'Andalusia oriental cap a Barcelona, cap a Terrassa. Terrassa ha estat la iniciativa on jo vaig començar la lluita pels pobles, la lluita contra el franquisme, la lluita de la clandestinitat, molt perillosa en aquest instant i en aquests moments, i la meva militància política posterior, que va ser el Partit Socialista Unificat de Catalunya, partit que va estar arrelat a la Tercera Internacional Comunista quan es va fundar, el juliol del 1939. Llavors, a partir de la meva militància, vaig entendre perfectament que la cultura catalana, com qualsevol altra cultura de qualsevol altre indret del món, de qualsevol altre poble d'aquesta península, tenia tot el dret a estendre la seva cultura, la seva història i la seva manera de ser. Jo us puc dir amb tota seguretat, sense cap mena de perjudici ni de dubte, que em sento tan català com el primer. I us ho dic això perquè jo per Catalunya ho he fet tot. Vaig viure la meva pubertat, vaig viure la meva joventut, em vaig casar a Catalunya, la Natasha és la segona parella que tingui en la meva vida. En qualsevol cas, la situació de l'escultura dels pobles tenen tot el dret d'expressar-les i al mateix temps sabeu que les prohibicions només han portat perjudici. Curiosament, quan un estat, que l'estat és el govern, hauria d'estar orgullós de la seva geografia, de l'extensió de la cultura diferent, que és preciós això. Han estat tot el contrari. La dictadura ens va fer tant de mal, tant, que a hores d'ara jo m'hagués agradat haver estudiat. El problema que vaig tenir durant sempre és que no vaig tenir l'oportunitat de fer-ho. En la postguerra, jo vaig néixer al 38, i en la postguerra em van portar, tenia 3 anys, em van portar a un col·legi franquista. Podeu pensar l'ensenyança d'aquests moments, no? La catòlica, reaccionària, la repressió present en nanos de 4, 5 i 6 anys,
expressant tot allò que ells volien ensenyar-nos. El que passa és que, clar, durant el procés de petit ho has fet tu perquè és el teu món. Vaig sortir en 12 anys i això em va donar la possibilitat de buscar altres indrets i sobretot quan vaig arribar a Catalunya. Dir-vos com a qüestió final, perquè aquí hi ha molta història, dir-vos que he escrit un llibre en castellà dedicat a la clandestinitat i al treball que van fer durant la dictadura, que és en castellà, i un altre dedicat a l'Assemblea de Catalunya en versió catalana, fins al punt que sense haver tingut l'oportunitat de l'ensenyança en català, sé parlar i escriure, jo diria correctament en català. I això és una de les qüestions per mi important, sobretot sapiguent de la història de Catalunya. Vaig començar precisament per començar a saber una de les històries més interessants que va viure Catalunya, en negatiu, clar està, del 1714, quan la invasió de Felip V, a Barcelona. Tot això a mi m'ha enriquit molt i sense tenir un estudi especial en absolut, perquè malauradament quan vaig sortir del col·legi tenia 12 anys, no havia après res, només a resar, i a partir d'aquí el carrer, la militància, els amics, m'han ensenyat tot allò que he pogut saber fins ara. Llavors, estic satisfet sobretot d'haver après el català i escriure el català, malgrat que la meva procedència és de l'Andalusia oriental, quan vaig tenir 15 anys que vaig arribar a Barcelona. Tots els colors del verd, sota un cel de plom que el sol vol trencar. Tots els colors del verd, en aquest mes de maig, portava el vent la força d'un poble que ha sofert tant. Portava la força el vent d'un poble que ens anà amagant. Tots els colors del verd, sota un cel ben tancat. I l'aigua és sempre vida, entre muntanyes i valls. I l'aigua és sempre vida, sota la grisor del cel. Tots els colors del verd, sota un cel ben tancat. És tan vell arrelat, tan antic com el temps, el dolor d'aquella gent. És tan vell arrelat, tots els colors del verd, en aquest mes de maig. Tots els colors del verd, gora, gora, diuen fort, la gent, la terra i el mar, allà al País Basc. Tots els colors del verd, gora, gora, diuen fort, la gent, la terra i el mar, allà al País Basc.